Anem a començar la sessió extraordinària del ple d'avui. El primer punt de l'ordre del dia és l'aprovació inicial del pressupost general de la corporació per a l'any 2016. Això és un poc farragós, potser inclús un poc avorrit, però aneu a veure si podem fer-ho fàcil. En el pressupost general del 2016 els ingressos estimats són 893.484,93 cèntims d'euro i els gastos estimats també són 893.484,93 euros. En el tema de plantilla de personal, comentar que esta partida té un increment, sobretot perquè hi ha la incorporació futura d'un PO de serveis municipals i també la incorporació d'un auxiliar de guarderia per a cobrir les necessitats de l'escoleta infantil. En principi el que es pensava era per a fer esta plaça per a 3 mesos, però hem considerat que l'oportú seria poder-la mantindre, no vol dir que es mantinga, però poder-la mantindre tot l'any. Aleshores, això és el que significa que hi ha un increment en el tema de personal. Bé, anem a fer un poc de comparativa entre el que sigui el pressupost del 2015 i el pressupost del 2016. Són números i potser gasta un poquetet. Hi ha una pujada del 6,13% en el tema de gastos de personal. El que hem comentat, estem parlant de 295.451 euros, enguany són 313.557. Així hi ha que tindre en compte no sols aquestes dues places que s'han creat, la del PO municipal i la de l'escoleta infantil, sinó també s'ha de tindre en compte que hi ha una devolució del 49,73% de la paga extra que els funcionaris de l'Ajuntament van deixar de rebre en desembre del 2012 i també que hi ha un increment de l'1% de les retribucions. Per això s'ha pujat aquest increment del 6,13%. Després de gastos corrents en béns i serveis, la diferència és un 0,75% en aquest capítol. De gastos financers estem parlant d'una baixada del 25%, més que res perquè es finalitza un préstec que es va fer l'any 2009 de sanejament en la Caixa Ontinyent i en el 2015 gastos financers eren 11.372 euros, 2016 són 8.527 euros. De transferències corrents, així hi ha un increment del 18,49%, passem de 33.790 a 40.038 euros. Així hi ha que tenir en compte les subvencions i ajudes que es donen als diferents grups o organismes que hi ha al poble, Comissió de Festes, les Filles de Maria, el grup de la Joventut de la Parròquia, l'Ateneu Musical de Fontanars, l'Associació de Pares i Mares d'Alumnes del Col·legi Públic. Es manté la quantia del tema esportiu, del tema 24 hores, on nosaltres volem no sols 24 hores, sinó els premis esportius, perquè la intenció és fer una sèrie d'activitats, no sols futbol. I així també tenim que comentar que el que s'han previst 5.500 euros per al tema de la xarxa llibres, que és el tema del banc dels llibres que està fent-se des de la Conselleria i des de la Conselleria d'Educació, en la participació de Conselleria, Generalitat, Diputació i Ajuntaments, per a poder crear el banc de llibres i poder facilitar els llibres de manera gratuïta. I després també hem creat
un event que és una realització d'un marató fotogràfic en el tema del nostre terme. És una idea que més avant explicarem, però també li hem donat una partida pressupostària. I per això aquest increment del 18,49%. En inversions reals, així hi ha un decreixement molt gran, té una explicació. Passem de 165.368 a 15.851. Així, el que estem esperant un poc és la nova Diputació com va fer el tema de les subvencions i les ajudes. En principi, fins a finals de febrer, principis de març, no ens van donar compte de lo que són els plans que van a fer-se, perquè la intenció és canviar aquesta manera de distribuir aquestes subvencions i ajudes, i per tant hem preferit no clavar-ho perquè quan sapiguem quants diners ens arriben i en quins plans podem destinar-ho, ja es procedirà a poder-ho fer. La intenció de la nova Diputació és, antigament, l'anterior Diputació es feien línies de subvenció per a diferents plans d'inversió per a reparació de camins, pla de jardineria. Ara la intenció és que cada poble tinga els diners, el conjunt total dels diners, i que cada poble pugui decidir aquests diners cap a on van destinats. Més que res per evitar casos, com per exemple el nostre, del poble Fontanars, que per exemple per a reparació de camins nosaltres tenim 74 quilòmetres de terme i hi ha altres pobles que potser eren 5 quilòmetres de terme, més o menys proporcionalment tenien els mateixos diners. I potser aquest poble on tenia necessitats no era en camins rurals, sinó era en altres coses. Però com els plans eren un poc massa rígids, canviar aquestes inversions era difícil. Aleshores, en principi, el que ens donaran seran una sèrie de diners, ens diran més o menys en quines partides podran invertir-se i gastar-se, i ja cada ajuntament, depenent de les seves necessitats, farà la despesa on crega convenient. Després, en el capítol 9, que són els passius financers, hi ha un descens del 34,34%. L'any 2015 hi havien pressupostats 161.419, enguany són 105.981 euros. Això és per la baixada de lo que és l'amortització, el que són els deutes, els préstecs que té l'Ajuntament, que any darrere any van baixant-se. En l'estat dels ingressos hi ha una baixada dels ingressos respecte a l'any anterior d'un 16,8%. En els impostos directes, que és el que més joc dona, que és el tema de l'IBI, l'impost d'activitats econòmiques, el de vehicles i el d'increment dels valors de terrenys de naturalesa urbana, les plusvalues. Així hi ha una sèrie de diferències. Per exemple, impostos directes hi ha un increment del 8,3%. L'any passat es van recaudar 421.751, enguany la previsió són 455.609 euros. En impostos indirectes l'increment és del 22,44%. Després, en el de tasses, preus públics i altres ingressos, el decreixement en aquest cas és del 5,61%. Després, en el capítol quart, que són les transferències corrents, el que s'ha fet és l'increment d'un decreixement del 25,58%. Així, el que hi ha que tenir en compte són la subvenció que dona la Diputació per el tema dels convenis que tenim dels col·legis professionals i els bons de la guarderia, els bons escola que es donen per als xiquets que entren en la guarderia. En el capítol 5è està l'arrendament de l'edifici de les escoles i en el capítol 7è està la transferència capital, que així estem en el que han comentat abans, que estem a l'espera de quines van ser les línies de subvenció o de donar-nos diners des de la Diputació per poder-ho plasmar i poder
dir quines actuacions van a dur-se. Bueno, així hi ha una sèrie de coses, el que és la inversió del pressupost del 2016. Ara, en el segon punt de l'ordre del dia hi ha un reconeixement extrajudicial de crèdit. Són cosetes que queden pendents d'aplicar en el pressupost d'enguany i bueno, pues ara ho parlarem. S'ha previst que quedi alguna coseta, però això pues, bueno, s'ha pujat un poc aquesta partida, però pel tema de donar-li peu a una cosa i que quede per altres coses. Després, en el tema de la deuta, el capital pendent a 31 de desembre del 2015 eren de 667.403 euros en 40 cèntims. Són els préstecs que diguem que té l'Ajuntament en diferents entitats bancàries. L'amortització del deute al llarg de l'any 2016 entre el que són l'amortització i els interessos són 111.609 en 20 cèntims d'euro i en principi a 31 de desembre del 2016 el capital pendent de tornar en aquests préstecs serà de 561.422 euros en 6 cèntims. Vull dir, hi ha una baixada important perquè és el que es pretén. Llavors dic, és un poc farragós, però bueno, en ello estem. Bones per a tots. Bueno, nosaltres pensem que els dos punts estos que has nomenat, el gasto de personal i l'altre que és en el de subvencions a les entitats del poble, pues, és una de les coses que ja venien dient, que en el gasto de personal pues, segurament tindríeu que ampliar-lo en el tema del PO. I és el que en algun moment a nosaltres ens havia dit que tenia massa personal en l'Ajuntament i que tal. Entonces, la idea en un principi que nosaltres sempre hem dit és que hi ha molta feina a l'Ajuntament i que evidentment pues, era això, no? I a nosaltres sí que ens deia que no, que n'hi havia massa personal a l'Ajuntament i que tal. Però vamos, que ara sí que es donen compte que la veritat és que n'hi ha molta feina. I l'altra part que anem a comentar sobre el tema del pressupost és que no és per res, però este any sí que en el 150 aniversari de festes pues, s'ha pogut fer un esforç més important. Tampoc és molt, però no sé, per el tema del 150 aniversari entre les festes i les festeres. És l'únic que del pressupost és el que anem a anomenar. Bé, ara passaré la paraula a les diferents regidores que van explicar un poc les seues partides on van destinar tots els diners i jo faré un xic de comentari introductori. N'hi ha que tenir en compte que és el primer pressupost de la nostra legislatura. Nosaltres marquem un camí de 4 anys en el qual aquest és el primer any del pressupost. Pensem que l'educació, garantir els serveis bàsics, l'atenció a les persones majors, la cultura, la promoció del nostre territori són els eixos més importants a l'hora de fer els pressupostos en aquests 4 anys. Més que res perquè pensem que els pressupostos tenen que fer-se pensant en les persones, que és el més important, la nostra gent. Jo volia comentar que la nostra intenció, que enguany no hem pogut fer, però és que hi ha una baixada gradual dels impostos, les contribucions, perquè pensem que els impostos que es paguen en aquest poble són prou alts. Això només es pot donar quan hi ha en un equilibri pressupostari. La nostra intenció és que hi hagi impostos coherents i racionals i destinar aquestes inversions o les despeses més que res per a donar-li valor al nostre poble i a la nostra gent. Llavors dic, és el primer pressupost, ens queden 3 pressupostos més, tot és començar i a fer camí. El que has comentat de les despeses del personal,
Jo aquests comentaris jo crec, mai els he dit, perquè mai he ficat en dubte la feina que es fa a l'Ajuntament, perquè sí que és de veres que moltes vegades no es veu des de fora tota la feina que es fa. Lo del PO considerem que és important perquè és un poble xicotet, però hi ha moltes cosetes, i sumant aquestes moltes cosetes al final arribar a tots els postos és difícil. Sí que és de veres que la nostra intenció és dotar d'una organització i potser una millor organització a l'hora de poder fer moltes coses, perquè quan se té una bona organització sempre s'arriba més pront allà on vols arribar. Però que de la meva boca mai ha eixit la paraula de que es pensaven que hi ha massa personal. I lo de festes del 150 aniversari jo ho deixaré en mans de Maria Àngels, perquè és ja un poc la que ho du tot i ella podrà explicar més, i després si voleu afegir alguna cosa o dir alguna cosa, sense cap problema ho parlem. Bona nit. Jo vaig explicar un poquet com està repartit, ja ha explicat Julio, però com està repartit en percentatges, els ingressos i els gastos, i un poquet xifres a partides concretes que anem a destinar. Entonces, del repartiment de 893.484 corresponen en ingressos, un 51%, és a dir, pràcticament la meitat, un poc més de la meitat, venen de residus de contribució, cotxes i plusvalues. Després de taxes, un 24%, ahí està l'aigua, el clavegueram, la replegada de FEM. De les subvencions estatals i autonòmiques i diputacions, un 22%, i d'ingressos patrimonials, un 1%. En quant a gastos, dels gastos corrents, el del dia a dia del funcionament de l'Ajuntament, un 46% se'n van a aquest tipus de gastos. El personal representa un 35% dels 893.000 euros. I l'amortització de préstecs és un 12%. Sí, el que són amortitzacions de préstecs. Les subvencions que donem a famílies, es diuen famílies, quotes, mancomunitats, federacions, associacions, representen un 4%, i les inversions, en aquest cas, un 2%, i els interessos un 1%. Entonces, estos gastos estan dividits en diversos programes, i són 9 programes. El programa número 1 es diu Serveis Públics Bàsics, d'ahir es destinen 156.000 euros, 156.764. I és tot el conjunt dels serveis públics. Ahir ens tenim el que són vies públiques, que es pretén destinar 6.400 euros, el benestar comunitari es destinarà 145.000 euros, i ahí dins està el que és el clavegram, l'aigua, el FEM, la replegada de FEM, la neteja viària, el cementeri, l'enllumenat públic. En medi ambient es destinaran 1.000 euros, ara després ens explicarà un poc sobre què van esta xifra. En protecció i promoció social, 64.364 euros. Així tenim els serveis socials, com és la residencial del centre cívic, que es destinen 58.275 euros. Quotes a mancomunitats com el Trèvol, està previst 5.000 euros, i als jubilats 1.088 euros. També ens explicarà bé en què es gasten aquests 1.000 euros de jubilats. Després tenim el programa 3, que és béns públics preferents, així tenim sanitat, educació, tenim cultura i tenim esports. En sanitat, 4.600 euros es destinen a salubritat pública, 3.600 al centre de salut, i després tenim en educació 59.786, de la que forma part el que és l'EPA, que es destinen 8.500 euros, l'escoleta infantil 51.200 euros, el col·legi de primària de 9.250, l'escola d'estiu suposa 2.400 euros, i en cultura es destinaran 58.191 euros. La cultura està repartida en biblioteca, que es destinaran 14.800 euros, en equipaments culturals 800 euros, en promoció cultural 5.550, en festes i festejos i en esport
promoció esport i instal·lacions esportives. Ara Maria Ángeles ens detallarà més concretament estos programes. Després tenim el programa 4, que és actuació de caràcter econòmica, el 41, que és agricultura, es destinarà 1.429 euros. Comerç i turisme, esta partida és nova d'enguany, que antes estava a zero, es destinarà 600 euros, ens explicarà també Maria Ángeles. Camins, infraestructures i camins, 10.500 euros. I després ja és actuacions de caràcter general, que forma part del que és l'òrgan de govern i el que és l'administració general. Dins dels òrgans de govern són sous i salaris, i l'administració general també tots els funcionaris, els treballadors, cotxes, reparacions, tot el que forma part de l'administració. En l'administració general n'hi ha pressupostat 393.234, 27.217 correspon als òrgans de governs i 305.000 al Servei General de l'Ajuntament de caràcter administratiu. Després tenim l'administració i financiació tributària, es destinen 50.200 euros per recaudacions i demés. I després ja passem a la deuta pública, que és el que explica Julio, són 114.509 euros, que ahí entra el que és l'amortització dels préstecs, els interessos, possibles interessos de demora i tot això. És el que forma part de tots els gastos fins a 893.484 euros. I crec que ja està tot això. Ara us passe a Maria Ángeles, ja ho veiem, us acabem d'explicar. Respecte a la partida de cultura, començant per la biblioteca, que es destinen un total de 14.841,82 cèntims, explicar que estan destinats a pagar la persona que treballa allà en la biblioteca, i després al voltant de 3.000 euros es quedaran per a compra de material, com puguen ser llibres nous, revistes, prestatgeries o fer tallers per als xiquets. També es preveu comprar almenys un ordinador que renove el catàleg actual. Respecte als equipaments culturals, està dotada aquesta partida amb 800 euros, encara no n'hi ha res assignat, i s'espera també cobrar els 1.100 euros de la Diputació, que avui ens han confirmat que seguirà rebent-se aquesta subvenció. Respecte a la promoció cultural, hi ha un total de 5.500 euros per a gastos diversos, com puguen ser subministres o transports per a alguna excursió, o bé de majors o bé de xiquets, en períodes de vacances. I també se subvencionen al grup de joves de l'Església en 500 euros, igual que l'any passat, a la banda de música en 2.000 euros, igual que l'any passat, més el SARC, que enguany s'ha incrementat i seran uns 5.600 euros. La partida de festes populars i festejos o activitats lúdiques, com bé ha dit Vicent, la partida de moros i cristians es manté, 10.000 euros, 1.000 euros per a l'Associació de les Filles de Maria, però tenim 20.000 euros reservats que van a complementar-se aquestes festes, que estem parlant en els components d'aquestes associacions per a complementar-los. Som conscients de que enguany és un any important, està el 150 aniversari dels moros i cristians i el 150 aniversari de les Filles de Maria, i s'intentarà complementar-los. Si no ve donant los diners directament, ajudant a pagar alguns dels gastos que tenen. D'estos 20.000 euros també hi ha la quota de les GAE. Es pretén fer altres tipus de celebracions, com pugui ser el 9 d'octubre, el 100 aniversari del campanar, que enguany fa 100 anys que es va construir, tornar a celebrar el 5 d'agost, les Terres de Sant Forins, la fira
que celebra l'associació enguany sabeu que toca així, que comporta els gastos, i com a novetat també tenim una carrera popular, el Trail dels Ibers, que serà una carrera en cada poble, una en Moixent, una en Fontanars i una en la Font, a més de la subvenció que ens vindrà per part de la DIPU d'aproximadament uns 3.200 euros. Respecte a la partida d'esport, hi ha un total de 25.000 euros. En esta partida sempre es destina a material que es fa falta en les instal·lacions deportives o en activitats que tinguin que veure en l'esport. Fins ara es feien les 24 hores. Aquestes subvencions no les tenim confirmades encara per part de DIPU i hem reservat uns 1.800 euros, com ja ha dit Julio, per a, si no, activitats que són com les 24 hores, activitats que tinguin que veure amb més esports. Instal·lacions esportives són 16.000 euros, la gran part se l'endú la piscina, anem pagant els socorristes i el personal de manteniment i tot el tipus de material que comporta el manteniment de la piscina. I per últim, la partida de turisme, que com ja ha dit Rosalia i Julio és nova i està dotada en 600 euros i està destinada sobretot a la setmana que tenim atorgat per la Diputació en l'oficina de promoció turística i si fa falta algun tipus de follet d'informació turística. Bona nit a tots. Dir-vos que en serveis socials aquest any s'augmenta la partida, passa de 52.440 a 58.275, a part de que els jubilats, a part de 500 euros que se'ls ha donat tots aquests anys darrere, se'ls en donen 500 euros més per a... s'aportaran 500 euros més per a celebrar el Dia del Major. També pensem celebrar el Dia de la Dona. Després, en el que és medi ambient, n'hi ha 1.000 euros, d'aixòs 1.000 euros 850 són per a una factura que queda pendent de l'any passat i quedaran 150 euros que un poc està destinat a un projecte que un poc estem treballant en els xiquets d'escola, en tema d'aus i això, igual serà caixetes o alguna coseta així. I després en agricultura n'hi ha 1.429 euros que seran per a la bàscula, per a posar en condicions el que és la bàscula. I per aquesta part ja més o menys està. No, res, comentar, se m'hauria de dir, factures en OPAN n'han creat per 27.654 i d'elles 10.300 corresponen a inversió i la resta de 7.000 a béns corrents. Per això d'inversió s'han destinat, com ha dit antes Julio, 15.851, però 10.300 estan reservades per a OPA. Queden 5.546 més el que pugui entrar per subvencions. Bé, jo sols puntualitzar una coseta que ha dit Maria Àngels de l'oficina de turisme i tal, és en València Capital, la Diputació està molt implicada en el tema de promocionar el territori i el nostre turisme. Ens han oferit a tots els pobles el poder anar a València Capital a utilitzar aquesta oficina que està entre el carrer La Pau i la plaça Albanterre i la intenció és que durant 4 dies poder mostrar el que és la nostra terra, les nostres gens i 600 euros és per promocionar aquesta activitat i poder mostrar el que és el poble en la capital. Si no teniu res més que afegir, passem a votar. Vots a favor? Vots en contra? Muy bien, pues anem a passar al segon ordre del punt del dia, que en este cas és aprovació del reconeixement extrajudicial de crèdits, que és el que estava comentant Rosalia, que queden pendents d'aplicar, en total 27.654 en 30 cèntims d'euro
i bueno, pues això és el que estic fent per poder-ho aplicar en este pressupost i poder liquidar-ho tot. Pues bé, pues anem a passar a votar. Vots a favor? Molt bé. Després, el tercer punt de l'ordre del dia és la modificació de l'ordenança fiscal reguladora de l'impost sobre construccions, instal·lacions i obres. Això és la nostra intenció com a equip de govern és fer una bonificació que arribi al 90% per afavorir les construccions, instal·lacions i obres que afavorisquen les condicions d'accés i habitabilitat a la gent en qualsevol discapacitat o gent major. És a dir, no es pretén que qualsevol persona pugui fer-se una obra en casa i demanar aquesta bonificació. Es pretén que en cases on hi hagi persones majors o on hi hagi gent que tinguin dificultats físiques derivades de la seva salut o de la seva edat, aquestes obres que es fan o bé per a poder acondicionar els asseus, els plats de dutxa o els accessos a les cases o facilitar la seva vida diària, fer aquesta bonificació del 90% perquè des del poder ficar un poc d'ajuda des de l'Ajuntament en el fet de que puguem que no siga un import recaudatori en aquest sentit, sinó que siga un poquet una ajuda a aquestes persones que ja tenen de per si una creu i que per almenys que tinguin aquesta facilitat a l'hora de poder fer accessibles les seues cases i les seues habitatges. Alguna coseta? Doncs bé, anem a votar. Vots a favor? Molt bé. El quart punt de l'ordre del dia és una moció per a reclamar la necessitat de la paralització de la instal·lació de la planta de tractament de residus animals. Aquesta moció es va vindre donada per una plataforma, la plataforma comarcal que s'ha constituït per a intentar parar aquesta planta. És una planta que es situa entre els termes de la Pobla del Duc i Otos. Esta planta el que ve a ser és una manera de magatzem on aniran a parar els residus de tot tipus dels animals que tenen malalties o els animals que han tingut algun procés de ramaderia o el que siga, i ahí seria on es tractaria. Hi ha una gran contrarietat des de lo que són tots els municipis de la Vall d'Albaida, sobretot els més afectats, i com a poble que som de la Vall d'Albaida i perquè pensem que no té cap sentit fer aquesta planta en aquestes condicions allí, perquè no té cap sentit, mostrar el nostre recolzament i posar el nostre granet de sorra per veure si entre tots podem paralitzar paralització i que es plantegen fer-ho, si es té que fer en altre lloc, que no sigui així. Esta moció nosaltres també anem a votar a favor, perquè ens pareix també que hi hauria que fer suposo que alguns informes per a ficar la planta eixa, preceptius, que es veu que no estan, o això, però que llevat de que estem també d'acord en que no es faci la planta ahir, suposa que l'empresa que vol ficar-la crec que està també en el juzgat. Hi ha algun problema d'allí que suposa que solucionarà via judicial i suposa que també serà per aquesta via que no es posa. Esperem que puguem parar. Vots a favor? Arribats a este punt, al ser una sessió del dia d'avui, moltes gràcies per la vostra assistència. El tema de pressupostos ara es publicaran 15 dies, per si algú volguera al·legar i tal, però de totes maneres l'Ajuntament està obert per a qualsevol consulta, recomanació, proposta, perquè al final nosaltres som els que fem els pressupostos, però la intenció és escoltar a la gent i també saber de primera mà quines són les necessitats o allà on puguem rectificar o variar entre tots fer millor el nostre poble. Així que moltes gràcies per la vostra assistència i fins la pròxima.